Vora el ter llocó de la plana, hi ha una vila industrial que es va fer obrera quan es construï el canal. Des de la resclosa del dolcet, baixant per la sèquia antiga, set sols d'una energia per fer fil i cotó. Juncadella, Baixeres i Puget, les tres fàbriques pioneres d'una ciutat nova que creixia. Estapé, Sangles, la seva, Salamina, Joi, Montada, i Gallanes, fàbriques antigues, que m'enviuen una vida i feia. Mai hauríem d'oblidar-vos, ni deixar que el canal caigui, perquè són part de la nostra història. Peixos a morir van. Oh, quina gran tristesa, com es pot evitar? Deixeu que l'aigua entri al canal, reconstruïm els murs i els set salts, i que les turbines tornin a fer llum. I el canal podrà ser una joia que sempre tindrem per ensenyar als visitants i explicar-lo la història dels qui van fer Manlleu tan gran.